L'Escola Gabriel Castellà d'Igualada ha impulsat una matinal participativa oberta a tothom, dedicada a conèixer l'espai i la ciència que s'amaga darrere l'univers. Es tracta d'una activitat oberta a totes les famílies, emmarcada dins del programa Aliança Magnet. Ha estat aquest passat cap de setmana. La idea és, doncs, això, mostrar les nostres propostes científiques i el que els nens i les nenes de l'escola fan en el seu aprenentatge. Doncs avui hem obert el lab amb totes les propostes de ciències que veieu aquí al meu darrere. També tenim un planetari que està situat a una altra part de l'escola i també tenim els investigadors de l'ICE que han vingut amb els telescopis per poder observar el Sol. Un dels principals atractius de la jornada ha estat la participació de l'astronauta Pedro Duque, de manera telemàtica en una trobada per presentar el seu nou llibre, Viajes Espaciales. Durant tot el matí de dissabte s'han realitzat activitats obertes a totes les famílies d'Igualada, un planetari mòbil per aprendre astronomia sense moure's de la ciutat, així com la visita al Lab 26, un espai de ciència amb propostes sobre el moviment, el magnetisme o l'equilibri. També hi ha hagut un taller d'observació solar amb telescopis i activitats científiques. La ciència és un dels motors de canvi i progrés i les primeres edats són el punt d'inici per aconseguir que les persones aprenguin a pensar científicament. En aquest context, l'Escola Gabriel Castellà d'Igualada treballa per despertar l'interès pel món científic dels infants de la ciutat.